Aquesta setmana no recomanem 3 vins, no! 3 antídots! Encara no tenim vacuna, però si vols podem jugar a metges. 2 vins i un cava per fer de remei, no a tots, però sí a algun dels nostres mals. El nou vi d'Empordalia homenatja als vinyaters més vells. És una abraçada als avis. Ignos és la petjada dels avantpassats, vinyes de llicorella i vent del nord. És profund, golós i té un zig-zag de vainilla i torrat. Recomanat per costellar amb el forn, per fricandós i per filigranes de Nadal. Si has d'escollir un cava del Penedès, aquest és pròxim, ecològic i sostenible. L'art Milà prové de raïms collits a la finca d'Eudald Massana Noia. Deliciós, subtil i pessigolleire. És una carta d'amor a la terra, un tribut a la saviesa astronòmica. I el massinent del celler Burgos Porta és un priorat madur i encantador. Neix a Poboleda, és fresc, afruitat, elegant i rodó. Faràs feliç tota la taula, màxim 10, Certificat ecològic i vegà. Salut!